tranquil·la, amb seny, demostrant al món que som capaços de guanyar amb seny, voluntat i pacíficament. Trobo que ha anat molt bé perquè hi ha molta gent i s'ha format bé la B baixa i tot ha anat perfecte. Molt emocionant, hem cantat, hem ballat i ens hem passat molt bé. Molt emocionant, jo he pensat molt amb la gent que no està aquí i que m'han vist des del cel. Molt petons a tots i visca Catalunya! Thank you.